pilota mitjançant el seu dorsal 7. Peña! Ha marcat el dorsal 12 del club de futbol Amposta. Xavi, gol! Gol de Xavi! Final d'aquest partit. Club de Futbol, moltes gràcies per la vostra assistència. Sobretot a vegades no m'agrada tirar de tòpics, però realment avui s'ha donat un tòpic al futbol clar, que és quan perdones, quan se fallen ocasions per sentenciar el partit, al final el que perdona ho paga, i així ha sigut. Crec que durant la primera part el partit ha estat igualat, tot i així nosaltres hem tingut 3 clares ocasions per avançar-nos, i bé, la segona part sí que crec que han sigut molt superiors, i bé, tot i l'empat ens han sobreposat, han fet l'1-2, i aquí ha vingut on tenim el partit, perquè era per sentenciar l'1-3, i bé, al final, amb una jugada d'estratègia, on sabem que és un camp que és molt important, i on el control del partit mai el tens, sense temps per reaccionar, hem empatat. Bé, el vestidor està fotut, està realment... perquè venim aquí amb molta il·lusió de puntuar, però sabem que era difícil, i de vegades un empat pot ser bo, però realment avui creiem que, tal com ha anat el partit, que ens mereixem treure alguna més que un empat. Sí, ha estat un partit que entrava dintre de la dinàmica que portem habitualment, que era, jo crec que fent un bon partit, fent un partit de pressió, fent un partit intimidant al contrari, i com sempre marcant un gol a l'equip contrari d'una manera molt absurda. El resultat de l'empat és bo, molt bo per nosaltres, perquè trenquem aquesta dinàmica de partits perduts, i aleshores això ajuda una mica l'equip a sortir d'aquesta dinàmica negativa i retornar una mica al camí que tots volem, que és el de resultats positius.